Hola, el meu nom és Carles Roca, soc enginyer i faig de pagès. Estic vivint a la natura i conreant la terra gràcies a Acció Solidària contra l'Atur, que em va ajudar en el moment crític de la meva vida. Però hem engegat des de fa un any i mig, si fa o no fa, doncs el projecte d'autosuficiència, autoocupació i autosuficiència. I amb això doncs, el que fem és primer conrear terres i tindre bestiar per menjar nosaltres, però sempre que fas, doncs, fas una mica més i els excedents intentes intercanvi, intentes vendre'l per aconseguir coses que no aconsegueixes directament de la terra. Nosaltres vam arribar a una situació econòmica prou complicada. El sistema ens van aportar uns crèdits, doncs vam arribar que va baixar la feina i no podíem fer front als pagaments que teníem, que havíem agafat amb diferents entitats bancàries, i estàvem en una situació límit. Tenia una família, un nen amb 10 anys que ha de menjar cada dia i amb moltes ganes de treballar, amb possibilitat, amb terreny, però em faltava començar les eines bàsiques. Amb el terreny el que se'ns va plantejar és tirar endavant la pagesia i ramaderia, però necessitàvem un mínim capital inicial per poder fer front a despeses com el rec o arreglar els tractors. Havíem de comprar gasoil per poder tirar endavant les primeres llavors per poder engegar el projecte, les primeres gallines per tindre ou. I així va ser com vam entrar per la porta d'Acció Solidària. Gràcies a la crisi que ens va empenyar, els bancs que feia més de 20 anys que teníem relació no ens van voler atendre, i buscant alternatives al sistema financer convencional vam anar a picar les portes d'Acció Solidària. Vam fer un pacte, jo diria que és un pacte, malgrat que és una expressió sexista, un pacte de cavallers, perquè ells van creure en mi, no vaig haver de donar cap aval. L'aval és les ganes de treballar i el projecte que presentàvem, però jo em vaig comprometre. I tothom sap, de la gent amb qui treballo, que jo deixaré de pagar, si convé, crèdits amb altres entitats, però Acció Solidària mai. Perquè, clar, quan estàs enfonsat i t'ajuden d'aquesta manera, és una cosa que agraeixo sempre. Tinc molt clar que el seu ideal és intentar ajudar gent que es troba al llindar, com ens hi vàrem trobar nosaltres, i per tant, quan menys diners d'aquest préstec jo utilitzi, més em podran deixar altra gent que té igual o més necessitat que jo, i quan abans torni aquests diners que em van deixar, abans el podran fer treballar altres persones.